Sant Andreu de la Barca ha tingut avui dues loteries al Dia de Reis. Els més petits, amb els seus regals, aquesta toca cada any. I el sorteig del Niño ha deixat part del segon premi, el 46.674, venut per Finestreta al carrer de la Font número 4 de la nostra ciutat. Alejandro Cortés, fill de la propietària, ens explica com s'han assabentat. Bueno, pues estábamos viendo el sorteo del Niño y al ver el número vemos 46.674. Me dice mi padre, ostras, este número me parece a mí que lo hemos vendido. Y digo, ¿seguro? Digo, yo no me acordaba, ¿no? Directamente del número, luego así tirando de hilos, digo, ostras, digo que hemos vendido el número. Me he vestido rápidamente porque estaba como por ir por casa y al bajar, bueno, vemos aquí, vemos que aparece el de lotería, nos trae el cartel, nos felicitan, llamadas por todos sitios, bueno, un poco que todavía no nos lo creemos. Encara no se sap quants diners s'han repartit, però durant tota l'estona que hem estat a l'administració, la veritat és que no ha aparegut cap agraciat. El que sí hi havia era alegria, molta alegria per la sort repartida en una família que ja fa 5 generacions que venen loteria. Sí.